però per si de cas ja ho dic, no? Sinó també perquè penso que és de rebut dir que tant en aquest tema com en el tema que vam estar parlant el ple passat, no? El tema d'Hortes, doncs això ha sigut ràpid. I ja en parlarem la pregunta que faré després. A mi m'agradaria que hagués sigut també tan ràpid la modificació del ROM perquè les entitats poguessin avui, si s'esqueia, parlar. Perquè es demostra que si hi ha voluntat de fer les coses doncs, amb una certa rapidesa, aquestes coses es poden fer. En tot cas, que serveixi una mica d'avís de navegants a partir d'una experiència del propi govern. Després, en tot cas, a les preguntes insistiré en aquesta qüestió perquè sembla que és de vital importància.